Què és per vostè aprendre una llengua? Què és per vostè una llengua? Aprendre una llengua aquí a Catalunya, la meva idea és que cada nació té un eix fonamental. Cada nació. Al Senegal tenim un eix fonamental que no es pot atacar. I tothom ho sap. Són els vincles que tenim entre ètnies, entre clans, per tenir pau al país. La pau. Sí. I aquí a Catalunya, l'eix fonamental és la llengua catalana. És la llengua, és el català, que fa que els catalans són catalans. Nosaltres som senegalesos, però pots veure al Senegal un wolof, un fula, un mandinka, tots som senegalesos. M'entens? Perquè tenim lligars familiars i vincles de sang. Però aquí l'eix fonamental, per mi, és el català. Doncs una persona que viu aquí ha de saber això. Ha de saber que no es pot atacar el català i ha d'aprendre el català. Això ho explica als seus companys? Sí. He fet xerrades sobre el foment de l'ús del català per explicar als senegalesos que no és un luxe parlar català. És una necessitat. No és un luxe. I hem de transmetre aquest missatge a tots els immigrants, que el català és una necessitat. I si no ho és, hem de fer del català una necessitat, perquè és l'eix fonamental de Catalunya.